paraules de benvinguda. Benvinguda al Jordi Panyella, florestà, no ex-florestà. Ja sabeu com florestà, mai perd la condició de florestà, encara que no visqui la floresta. És com els capellans, sempre tota la vida ho són. No hi viu a la floresta, però és florestà. Una mica pinta de capellans. El Jordi Panyella, al començament d'aquest any, ens va enviar un missatge a l'Ateneu Popular dient que tenia un projecte entre mans. Imagino quan jo el tenia entre mans, imagino que ho tenia pràcticament, coneixent-lo bastant avançat, que era la publicació d'un llibre sobre la caixa, i que si com a Ateneu Popular de la Floresta hi volíem participar en un micromecenatge. Ja us dic que quan vam fer la proposta en el grup que tenim de l'Ateneu, el debat va ser ràpid. Tothom ho veia claríssim que s'havia de participar en aquest micromecenatge i així vam fer. I res, a poc em va explicar, i ho fa un noi que es diu Rafa Burgos, que jo en aquell moment no sabia que era Rafa Burgos. I evidentment faria el que faria qualsevol de nosaltres. Uns dies abans, mira, qui és aquest Rafa Burgos? I ostres, resulta que Rafa Burgos ho vaig preguntar a la IA, que dona més pistes. I resulta que aquest Rafa Burgos té un currículum, diguem, molt interessant, en molts sentits. Destaquen una sèrie de llibres molt vinculats amb el tema del poder econòmic, de la corrupció, de les elits, etc. Hi ha llibres diferents. També va cridar molt l'atenció que havia fet un llibre, que era polifacètic, havia fet un llibre sobre Cervantes a Barcelona. I jo dic, això sí que no sabia de què. Vaig preguntar a l'Aia, escolta, aquest llibre què? Aquest llibre molt bé, molt interessant, i és que m'agradarà molt veure si tenim voltat de parlar-ne per textos. I fins i tot rascant, resulta que surt un llibre de cuina. Diu, crema catalana. Dic, hosti, també fa coses de cuina. I pregunto, no, crema catalana és el títol, però evidentment no és un llibre de cuina. És un llibre que té molt a veure amb la crem de la Catalunya corrupta, de la Catalunya del poder econòmic, etc. En definitiva, això no li treu mèrit en absolut, perquè imagino que també és un bon cuiner. No. En qualsevol cas, per nosaltres, evidentment, després d'això és tot un goig i tot un plaer que sigui aquí amb nosaltres el Jordi i el Rafa. I només aprofitar per dir-vos una cosa. Aquesta presentació d'avui, com un d'ells ja ho sabeu, que no és la primera que fem, ja fa temps que estem fent presentacions de llibres, ens agrada una mica estimular el debat, l'esperit crític, el pensament. Aquest és un bon exemple. I el dia 8 de maig, aprofito per fer una mica de promoció, presentarem el llibre de la Cristina Ferrer, que es diu Ho vam donar tot. Una autobiografia molt interessant sobre una militant comunista del PSI, que encara és ben viva i que comptarem amb la seva presència aquí amb nosaltres. Doncs dit això, moltes gràcies, endavant. Gràcies, Ramon. Sí, estem a la Floresta. Jo m'he posat aquesta samarreta que em van regalar la pandilla quan vam haver de marxar del barri, malauradament. És el millor barri del món, ja ho sabeu, sobretot per la gent que hi viviu. Llavors, gràcies per ser aquí, gràcies a l'Ateneu per convidar-nos, gràcies a l'Espai Més 60, i moltes gràcies a tu, Rafa, per haver fet aquest llibre, perquè és el pretext que ens ha permès estar aquí. Aquest llibre té 654 pàgines i és sobre la Caixa, que és una institució que no per bé és de les més importants del nostre país. Llavors intentarem que l'acte sigui més distès que el llibre, no? Sí, això es tracta, no? Aleshores, farem una mica una conversa d'uns 40 minuts perquè després hi pugueu preguntar tot el que considereu o vulgueu. Preguntes fàcils. El Rafa, com ha dit el Ramon, és un periodista d'investigació, és historiador, és professor i és guia turístic. Això també ens dona una idea de la dimensió del personatge. Rafa, bona tarda. Primer de tot, per què fas un llibre sobre la Caixa? Primer de tot, com dius, moltes gràcies a tots els que sou aquí presents pel suport, perquè és molt important. Abans, quan hem arribat, em preguntàveu, ja t'han amenaçat, ja t'han posat demandes, querelles? Dic no, però potser sí que estem notant, que ja ho sabíem, el silenci mediàtic.
Això és molt interessant també. De veure com allò de la llibertat d'expressió arriba fins a cert punt. Els polítics els podem criticar, potser és perquè no tenen el poder autèntic. I en canvi quan topes o investigues una institució com aquesta, veus que la majoria de mitjans de comunicació generalistes no en parlen. Simplement, i ja ens hem trobat amb col·legues periodistes que et diuen ho hem proposat, però des de dalt ens han dit que aquest tema ni parlar-ne. Per tant, és molt interessant i a mi em fa molt de goig a totes les presentacions que hi anem veure les sales plenes i veure aquest contrast entre la ciutadania que ha donat suport i aquesta, no sé si dir, elit mediàtica que no vol o no pot fer-se'n ressò. I això també és molt simptomàtic de moltes coses que estan passant actualment en la societat. Per què un llibre sobre la Caixa? Primer perquè no s'havia fet i la pregunta de per què no s'havia fet ja ens dona moltes respostes, no? Han sortit alguns llibres sobre el tema de la Caixa, però han estat més encàrrecs oficials, no, d'economistes que han carregat la mateixa entitat. I alguns altres, no? Que si de cas després en parlarem. Parlaves de la Floresta i de fet té molt a veure la Floresta amb l'inici d'aquest projecte, perquè abans que teníeu el despatx aquí al costat dels ferrocarrils, doncs una de les primeres reunions que vam fer va ser allà, a la Floresta, i estem parlant de fa més de 4 anys, però és un projecte que hem estat treballant més de 4 anys i mig i ha costat, no? Perquè heu d'imaginar que cercar tanta informació, jo soc de formació historiador i periodista, i clar, he hagut de recórrer tot Catalunya per mirar arxius, perquè la Caixa, ara anirem parlant, és una institució que quan comences a estirar del fil es troba a tot arreu. I per tant, tots els arxius, des d'arxius del Barça, arxius de Peralada, arxius municipals de Barcelona, tot arreu trobes informació, perquè és una institució que va començar el 1904 i fins a dia d'avui, malgrat aquestes metamorfosis de Caixa a banc. I no sé si era això que em preguntaves, perquè jo començo a tirar milles. Era això i també volia que expliquessis, que a vegades ho has comentat, no? L'anomalia que és que no hi hagi una biografia o una historiografia crítica d'una entitat com la Caixa. Sí, jo sempre parlo del periodisme anglosaxó o americà. A mi m'agrada molt i segueixo molt publicacions i investigacions que es fan als Estats Units, a Anglaterra, també aquí, es fan coses molt interessants. Però ja sabeu que dels Estats Units normalment ens arriba de vegades el pitjor, els pitjors formats televisius, no? Allò, els reality shows, no? Que adaptem, però també és veritat que en paral·lel es fa un periodisme d'investigació de primer nivell. I jo sempre he pensat i ho hem comentat que seria impensable que als Estats Units no hi hagués un bon llibre d'investigació sobre la institució que fos allà que tingués més poder. O fins i tot una biografia de l'Isidre Fainé. Com és que no tenim una biografia de la persona més poderosa que hi ha a Catalunya i a tot l'Estat? Doncs clar, aquí hi ha totes aquestes preguntes que no es responen, o que sí que es responen, no? I clar, dius, per què no ens arremanguem i ens hi posem a fer-ho, malgrat les dificultats. D'aquí el Verkami, també. I fixeu-vos que molts de vosaltres heu col·laborat i no us estarem prou agraïts en aquest Verkami que finalment hem aconseguit. La Caixa va néixer també com un Verkami, salvo les distàncies. Per això ens hem de traslladar al 1902, en aquest trànsit entre el segle XIX i el segle XX, que ja sabeu que hi havia un moviment obrer molt potent. Hi havia molts treballadors que treballaven en fàbriques i hi havia una burgesia petita que ho dominava i ho controlava tot. Clar, totes aquestes vagues, una de les més potents, segurament no heu sentit a parlar la Setmana Tràgica, la vaga canadenca, però el 1902 hi va haver un esclat, una vaga molt important que va partir del sector de la metal·lúrgia. I clar, els industrials es van posar nerviosos, pensant, això se'ns pot anar de les mans, perquè clar, la majoria de la població vivia en unes condicions pèssimes i aquesta elit econòmica no volia doncs, aquests esclats socials.
Llavors el que van fer, això va ser el 1902, la vaga, el 1903 hi va haver com un període de conscienciació perquè va venir del món del teatre, perquè un dramaturg, que segurament molts de vosaltres coneixereu, que es deia Ignasi Iglesias, doncs va fer una obra de teatre que es titulava Els vells. Què passava amb la gent gran quan deixava de treballar? Bé, perquè ja no podia, el tema físic de l'edat, se'ls fotia un cop fora de l'empresa i no tenien res en aquella època, no hi havia seguretat social, sortien amb una mà davant i una darrere. I això era molt injust, tret que tingués algun familiar que es pogués fer càrrec de tu. Llavors aquí va començar a donar-hi voltes un senyor que es deia Francesc Moragas. I ell va dir, per què no fem una mena de pensions per tenir aquest coixí econòmic i que la gent gran pogués tenir un retir mínimament digne. Llavors va parlar amb les forces vives de la Catalunya d'aquella època, que ell coneixia molt bé, perquè havia estudiat amb ells i venia en part d'aquest món, i llavors van fer aquest Verkami, que jo us deia en broma. I gent que hi va fer aportacions de 1.000, 2.000 pessetes de l'època. Trobem cognoms que us sonaran a tots i a totes. Godó, Güell, Vidal Quadras, tots aquests van fer aquestes aportacions per tirar endavant aquesta institució. Qui més en va aportar, i sense aquesta aportació no existiria la Caixa, va ser un Borbó que es deia Alfons XIII, que va aportar 25.000 pessetes. Ara entendreu aquesta connexió que hi ha entre la Casa Reial, que hi ha hagut sempre, i la Caixa. Sobretot Isidre Fainé i els alts directius coneixen la història i saben que aquesta aportació va ser clau per tirar endavant la Caixa. Per tant, el 1904 es funda, es crea, amb el nom, molt més curt, de Caixa de Pensions per a la Vellesa, amb V baixa. Punt. Però clar, amb això no era suficient, perquè la gent humil prou feines tenia per arribar a final de mes com per fer una petita aportació, una pesseta, 2 pessetes, per tenir aquest retir, aquesta pensió. Llavors va estar a punt de fer fallida, de no tirar endavant aquest projecte. I és quan el Francesc Moragas, molt hàbil, diu per què no hi afegim Caixa de Pensions per a la Vellesa i d'Estalvis i la seva àrea d'influència, Catalunya i Balears. Estalvis que són les cartilles d'ingressar diners, i és aquest líquid que va entrar un any després, el 1905, que va fer possible que la Caixa anés guanyant múscul. I ja tenim a l'època, quan va fer fallida el Banc de Barcelona, cap al 1919-20, que ja esdevé la Caixa amb més dipòsits de tot l'Estat. I des d'allà no ha deixat de ser-ho. Per tant, aquí també és quan comencen les connivències polítiques. Segurament us sonarà la Mancomunitat de Catalunya, oi? O la dictadura de Primo de Rivera, o la Segona República. Clar, el fet de tenir tants diners feia que les institucions catalanes, o les primeres institucions catalanes en potència, com va ser la unió de les 4 diputacions, la Mancomunitat, doncs no tenia diners i per fer les seves activitats, obrir biblioteques, fer carreteres, posar un telèfon al Pirineu, doncs truqués a la porta de qui més en tenia, que era la Caixa. I aquí és quan comencen les connivències també a canvi d'aquests crèdits, que hi ha algunes anècdotes curioses. Quan van signar el 1920 el primer crèdit amb la Mancomunitat, el Francesc Moragas va tenir molt clar que dintre de les condicions que va proposar a canvi de cedir i de donar aquest crèdit és que la Caixa esdevingués en exclusiva a tot Catalunya l'única que podia cobrar impostos de la Mancomunitat. I en canvi les caixes petites, locals, van perdre aquesta funció. Durant l'època de la Segona República també hi havia una col·lecció d'art molt important que es demanava que quedés aquí, a Catalunya, que és la col·lecció Plandiura. I l'Ajuntament i la Generalitat van demanar un crèdit també de diversos milions de pessetes per tenir aquesta col·lecció d'art que ara es troba al Museu Nacional d'Art de Catalunya. També molt hàbil, el que van posar en el contracte és que com a aval havien d'assegurar aquest crèdit amb
edificis amb pisos i en aquest cas pertanyents a les dues institucions, l'Ajuntament i la Generalitat. I és simptomàtic que entre els 3 palaus que hi van posar com a aval hi hagués el Palau de Belles Arts de la Ciutadella, que ja no existeix, era un d'aquests palaus que hi havia per a l'Exposició Universal del 1888, el Palau de Pedralbes, i a mi el tercer em va fer molta gràcia, que és el Palau on hi ha actualment el Parlament de Catalunya. Per tant, fixeu-vos doncs aquesta connexió que hi ha. I si després de la Segona República hi va venir la dictadura, i això és molt interessant. Això passa en moltes empreses de l'IBEX. Jo em vaig adonar que en aquest període de la dictadura hi havia com un forat en la història de la Caixa. Això passa en moltes empreses de l'IBEX, perquè és molt delicat estirar d'aquest fil de què va passar en aquella època, perquè potser hi ha moltes propietats, molts negocis que es van fer de la manera que es van fer, i això aquestes empreses a dia d'avui, des del segle XXI, no volen posar la mirada enrere. Hi ha coses molt interessants, que si de casa Jordi en parlem, que van tenir lloc durant aquell període, perquè el Francesc Moragas va morir al 35 i el va succeir la seva mà dreta, que es deia Boix i Raspall, i ell va viure tot aquest període de la Guerra Civil, que estava entremig dels extremistes de dreta i dels extremistes d'esquerra, però va salvar la institució, una persona d'ordre, creient, religiós. I tot i així, quan van entrar a les tropes franquistes i van nomenar director i president al capdavant de la Caixa, un tal Miquel Mateu i Pla, president, Mateu dels Ferros, que els treballadors de la Caixa ja el coneixien de fa temps i li deien Mateu dels Ferros, mig president, mig gamberro, que era el president de l'entitat, i l'altre era l'Unió Peña, que era el director, realment qui remenava les cireres. I són ells que hi van estar fins a l'època de la transició, fins al 1976, que hi va entrar el Josep Vilarassau, que potser us sona una miqueta més. I és ell, el Vilarassau, qui inicia aquest procés de bancarització. Ell ja tenia molt clar que volia que la Caixa esdevingués un banc i deixés de ser una caixa. De fet, el subtítol del llibre, al principi el que li vaig proposar al Jordi era la Caixa i com a subtítol radiografia d'un cos sense ànima, perquè és aquesta idea que a mi m'han explicat molts treballadors de l'entitat, que ja no se la senten tan seva perquè ha perdut aquesta ànima i ha quedat doncs, com un banc i totes les conseqüències que té això. Un concepte, aquest de l'ànima, que va sorgir el 1935, poques setmanes abans de morir el Francesc Moragas, amb un escrit que va fer als seus treballadors, perquè era com una família gran, no? I perquè la defensessin i se la sentissin com seva i que ells eren aquesta ànima, així ho explicava en aquest article de l'entitat. Has ja cremat com 6 de les 10 preguntes que Molt bé. No, i aleshores, per fer com una mica una cosa una mica més curiosa, o simpàtica, anem a dir, explica'ns la coberta del llibre, perquè Ens han denunciat, no? Per drets d'autor. tota la gent que està com preocupada, per si ens posa una demanda, per tranquil·litzar-vos, us diré que ens poden posar una demanda, però l'únic que pot anar a la presó és ell. Moltes gràcies. Els de l'editorial potser ens fan tancar, però no anem a la presó, o sigui que només haurem de fer un viatge. T'ho agraeixo molt, No, la portada, d'on surt això? La portada és interessant, això. Sí, ens ho ha dit molta gent. Diu, és que heu posat això, que un atreviment, perquè això, clar, això són, entre cometes, logos o obres que estan protegides. De fet, em deixes explicar l'estructura de la Caixa ràpidament? Perquè tots parlem... Sort que li havia dit algú d'istès per... No, ho dic perquè té relació amb això, perquè tots parlem Caixa, CaixaBank, què és això, com està estructurat? És molt fàcil. Bueno, jo porto 4 anys i mig i encara em costa, però bé, una piràmide. Al capdamunt hi ha una institució, un ens que es diu Fundació La Caixa, presidida... Perdó, que Fundació La Caixa és Fundació Bancària La Caixa, que no té res a veure
amb el que era la Fundació La Caixa, que s'encarregava de l'obra social. Bueno, és el que més o menys fa ara, no? És l'herència d'això. Fundació La Caixa Isidre Fainé, sí? Que ja no es diu obra social, està dintre de la fundació, com molt bé dius. Fundació La Caixa al capdamunt de la piràmide Isidre Fainé, que és propietària alhora del 100% d'una societat holding d'inversió que es diu Criteria Caixa. N'hauré sentit a parlar. Anem baixant aquesta forma de la piràmide i a la base tenim les carteres d'inversió, on inverteix aquesta fundació a través de la societat holding Criteria Caixa, que bàsicament són 4. Una primera, que ells l'anomenen fundacional, que és aquí on hi ha CaixaBank, el banc pròpiament, el que té el 30% de l'accionariat. El segon accionar, qui té més accions després de la Fundació La Caixa a través de Criteria Caixa, és l'Estat. Una altra, que seria la segona cartera, aneu seguint, primera, fundacional, l'altra és totes les empreses de l'IBEX 35 on hi tenen participacions. Naturgy, Agbar, ACS, Grupo Puig, Veolia, Interparking, abans Sala, totes aquestes. Després hi ha una altra que es diu Immocaixa, tot el tema immobiliari. Després una altra cartera que es diu de liquiditat, que és com una guardiola o butxaca per fer inversions. Isidre Fainé és president de la Fundació i de la societat holding, Criteria Caixa. Molt llest, perquè clar, quan hi va haver el canvi de llei, segur que van deixar aparèixer les caixes i es van haver de convertir en un banc i a partir d'un determinat percentatge havia d'haver-hi una fundació que els controlés. Doncs l'Isidre Fainé va dir, jo no em quedo a CaixaBank, està a la base de la piràmide, jo em quedo a la fundació, que és des d'on ho controlo de manera directa o indirecta, absolutament tot. L'Isidre Fainé té 83 anys i fa un mes aproximadament el van triar sense ni un vot en contra a la búlgara, doncs perquè continués 4 anys més, o sigui, gairebé arribarà als 90 anys i encara està. I això és un tema molt delicat, perquè és la institució amb més poder de tot l'Estat, representa, segons uns estudis, l'1,2% del PIB espanyol, poca broma. I clar, els partits polítics estatals, el Partit Popular i el PSOE, que són els que tenen opcions de govern, volen tenir una persona allà, un dofí, sobretot a Criteria Caixa, la societat holding. Si tenim clar aquesta piràmide, el logo el podem trobar a la Fundació La Caixa i a CaixaBank, a Segurcaixa, a Lidacaixa, és el logo de pràcticament totes les parts que conformen aquesta piràmide o carreus o totxos. Doncs bé, això és una obra, ja ho sabeu, de Joan Miró. Li van proposar al Joan Miró, no de manera directa, sinó a partir del seu representant, i el representant els hi va dir, a l'època del Josep Vilarasau, perquè ell, jo crec que encertadament, el Vilarasau va dir hem d'ajuntar criteris, no podem estar amb un logo aquí, un altre allà, ara és normal, però en aquella època no era tan habitual. De fet, aquest canvi i ús d'aquest logo s'ha estudiat a les universitats perquè realment és molt potent. I vam parlar amb el Joan Miró i el representant va dir el Joan Miró mai farà un logo específicament per una entitat, encara que no sigui un banc, en aquella època que sigui una caixa i l'obra social i els valors i tot això. Finalment el van convèncer perquè fes un cartró i que inclogués una estrella, que és el que havien recomanat aquesta empresa, que és aquest d'aquí, és aquesta empresa americana que van contractar la Caixa per crear això. I llavors ell, fixeu-vos que ho posa en un requadre, també molt intel·ligent, el Joan Miró diu, no us ho faré directe, però mira, us marco aquí l'estrella, que és la que heu de triar. Això és un cartró que es troba a l'última planta de la Torre Gran de la Diagonal, i a partir d'aquí, ell amb un altre artista, que es diu Josep Royo, que aquest artista sí que diu, i jo el vaig anar a entrevistar a Tarragona, és d'allà, és el que va fer el tapís, que es troba als baixos de les torres. Quan entres, allà hi ha obres d'art i aquest tapís, que l'han restaurat fa relativament poc i vam fer una exposició al Caixa Forum. Doncs bé, resulta que CaixaBank, us en recordeu a baix? I la Fundació. Doncs bé, CaixaBank li paga cada any per drets d'imatge a la Fundació 3 milions d'euros, per fer-vos dintre del mateix grup, que varia més o menys en funció de l'IPC, com els lloguers.
i del número de clients que té CaixaBank. Són tots contractes que fan entre les mateixes empreses. Doncs bé, tenim l'Estrella i tenim que l'any 1993 es commemoraven els 100 anys del naixement de Joan Miró. La Vanguardia va fer un quadernet per retre-li un homenatge a Joan Miró i va parlar amb diferents artistes perquè escriguessin un text i fessin un petit dibuixet d'homenatge. Antoni Tàpies, Joan Brossa, Chillida, i ells van escriure un text i van posar un dibuix al costat per aquest quadernet. El Brossa, que era molt astut també, així proper a l'anarquisme, i coneixia molt el Joan Miró i sabia la sobreexplotació que havien fet del logo del Miró. Els hi va enviar un text i els hi va enviar un dibuix que era la portada del llibre, així tallada, com la veieu, que es titula Miró manipulat. A mi m'agrada molt l'art i aquesta obra seria que es trobava, pertany al fons de Joan Brossa, a la Fundació Joan Brossa, que està en dipòsit al MAPA de Barcelona, tenen allà dipositat. I amb el Jordi li vaig dir, escolta, ho intentem, anem a parlar amb aquesta mena de l'ESGAE per a la música, però hi ha una que es diu BEGAP, que vetlla pel tema de drets d'obres d'art. Aviam si podem pagar per aquesta obra i posar-la a la portada. Per tant, vosaltres, els que heu fet el Verkami, ens heu ajudat també a fer la portada. I també, jo li deia en broma, ja només per això, encara que deixéssim les fulls de dintre en blanc, jo ja em sentiria satisfet, perquè tu saps el que és que des de la caixa el primer rampell sigui anem a demandar aquests i que mirin, tenen els drets pagats, això no és una obra nostra, és una obra d'en Joan Brossa. Mireu la portada. El que va imaginar el Joan Brossa, aquestes mirades que tenen els artistes, és, no sé si la veieu millor, com ell, el Joan Brossa, veia a la caixa. L'esteu mirant? Una serp maligna que tot s'ho passa al seu voltant i no deixa absolutament res. Sí? I clar, això jo ho vaig trobar molt curiós per fer servir aquesta imatge per a la portada. I a la Vanguardia els hi va agradar? A la Vanguardia, quan va arribar aquesta imatge de Joan Brossa, van dir això no es publica, evidentment. Ja sabeu les connexions que hi ha entre el grup Godó. Sempre n'hi ha hagut, i la Caixa, ja us he dit que un dels que va posar diners per a la creació de la Caixa era la família Godó. I el que van fer és dir-li al Brossa que de cap manera. Llavors va enviar un altre dibuix, que eren aquestes lletres que ell feia, tipus les que hi ha de Barqui, no de la Catedral de Barcelona, i no es va publicar i va quedar en un calaix fins que, gràcies a aquest projecte l'hem recuperat. I, Rafa, una cosa que potser moltes persones ja sabien o ja saben o ja ens imaginem, però que realment al fer el llibre o al llegir-lo encara es veu més, que és la presència absoluta de la Caixa a tot arreu de la societat. I això a vegades ho expliques amb un exemple. Em sembla que el David Fernández també deia si volem estructures d'estat nacionalitzem la Caixa. Així tenim aigua, gas, tenim tot. Com és això, aquesta presència? A la introducció del llibre es titula El poder és passiu. És el segon cop que et poso una pregunta i respons... És que faig moltes voltes, ja ho sé. Però vaig arribar a això. És que he de posar en context. El poder és passiu, això és un concepte que ve d'un periodista anglès, que és de The Guardian, del periodista del diari The Guardian, i hi havia un grup comunicatiu que es deia el Rupert Murdoch, que potser us sona, News of the World, que va fer un molt mal periodisme amb un escàndol a través del qual pagaven a policies a Scotland Yard, punxaven telèfons, fins i tot de la Casa Reial,
famílies que havien perdut fills en accidents, atemptats, per aconseguir informació. I aquest periodista anglès, Nick Davis, estava sol. Pràcticament tot l'entorn mediàtic estava més alineat, perquè tenia molt de poder, el Murdoch i tots els seus diaris. Finalment, després de tot aquest via crucis, ell tenia raó, no? I ho va poder defensar i va publicar un llibre. I ell parlava en aquest moment que se sentia sol. Deia, us heu d'imaginar algú que va caminant per un terreny on sap que hi ha toros en llibertat. Com anirien per aquest terreny? Amb molta precaució, perquè en qualsevol moment poden atacar. Doncs així és com anem els periodistes quan hi ha una institució amb tant de poder. I no és tant que despengin un telèfon, que també ha passat, per dir-li als diaris o als periodistes això no ho publiquis, sinó que tenen tanta seguretat que no els hi cal, perquè amb tota la publicitat que inverteixen ja són prou conscients els mateixos directors i periodistes que millor no tocar la mà que et dona de menjar. I aquesta omnipresència, aquesta mena de toros, metafòricament, la Caixa la veiem des de pràcticament la seva fundació. Però això s'ha accelerat encara més amb el tema de la bancarització. I ara vaig a la pregunta que em feies. Hi va haver un conseller de la Generalitat que es deia Francesc Sanui, que ell era una persona d'ordre, però també li tenia certa fixació a la Caixa, perquè veia que els catalans no ens podíem desempallegar de la Caixa de cap de les maneres. Ell feia servir un terme que era vampirització, sobretot amb el tema dels peatges, Abertis. I ell va fer un escrit i ho va explicar en una tertúlia matinal que aquí de la ràdio pública, a l'època de l'Antoni Bassas, aquí no li va passar res, però a la columna que tenia el diari Avui, que va fer algun comentari en contra de la Caixa, el van despatxar per pressions de l'entitat. I ell deia, en pla irònic, ara ho cito de memòria, diu, la vida, el dia a dia d'un català. Et lleves al matí al teu pis de la immobiliària Colonial, la Caixa. Obres l'aixeta, et dutxes amb aigua del bar, la Caixa, que s'escalfa amb gas de gas natural, la Caixa. Te'n vas i esmorses un dònut, pan rico, la Caixa. Agafes el cotxe i poses benzina a Repsol, la Caixa. Passes pel peatge Abertis, la Caixa. Fas una trucada de telèfon, telefònica, la Caixa. Vas al Teatre de l'Òpera, al Gran Teatre del Liceu, la Caixa, també com a fundació. Per tant, és aquesta omnipresència que té l'entitat i que si tornem a aquesta piràmide que jo us deia, te n'adones, després de la investigació, que és la número 1 en gairebé tot. La que més dipòsits té, la Caixa. El fons d'inversió, perquè té molts treballadors, la Caixa, gairebé 30 llargs, 30 i pico mil. El fons d'inversió més important que hi ha, privat, a tot l'estat, a través del qual es fan inversions per mig món, és el de la Caixa. L'asseguradora més important, més enllà de Mafre, és també la Caixa i Segur Caixa d'Esles. Vull dir, tot, número 1. Per això el que us comentava del PIB, que representa al voltant de l'1% del PIB, és quan vas veient i entens aquesta importància. I dintre de la cartera aquella que us comentava a la base de la piràmide de les empreses de l'IBEX, segurament us sona un fons que es diu BlackRock. On heu sentit a parlar? BlackRock, Blackstone, no? Blackstone més en el tema del totxo, però BlackRock són aquests fons que fan inversions a tot el món i sobretot amb les borses de molts països que tenen molta part de l'accionariat de moltes empreses estratègiques. Doncs és curiós també això des del punt de vista mediàtic, perquè sempre que s'esmenta més BlackRock aquí, quan qui té més participacions d'empreses de l'IBEX, una miqueta més, però en té, és que BlackRock és Criteria Caixa.
Llavors a mi em va sorprendre molt aquesta precaució per part dels periodistes de no esmentar la de casa, i en canvi si esmentar potser és per això, perquè com és internacional esmenten més l'altra que no pas la d'aquí. Això també és simptomàtic i diu moltes coses. Ara et faré dues preguntes per entrar com a dos temes i després jo crec que ja podem escoltar les preguntes del públic, que és si pots parlar de la Caixa en relació a l'habitatge i de la Caixa en relació al català i a Catalunya. L'habitatge és un tema que recorre tot el llibre. Jo a vegades en alguna entrevista he comentat que els llibres són també fruit del seu temps. No? I un dels problemes, i no el problema més important que tenim a dia d'avui, és el tema de l'habitatge. I això ve de lluny, perquè poc temps després de fundar-se ja va aconseguir els primers crèdits per a l'habitatge. També els treballadors, evidentment, tenien unes condicions, bueno, ara també, no? Pel tema de l'habitatge, d'adquirir un habitatge. I la primera gran promoció d'habitatge que vam fer va ser cap als anys 50, 55, a la zona de la Verneda. No sé si heu anat a conèixer aquella zona de Sant Martí de Barcelona, que hi ha una biblioteca que ha rebut molts premis, Gabriel García Márquez, doncs just al costat d'aquesta biblioteca. I allò va ser un recinte, uns pisos que va inaugurar el que era el ministre d'Habitatge d'aquella època, que es deia Arrese, el primer ministre d'Habitatge de l'època franquista que va haver, que ell tenia aquell famós eslògan de no queremos una sociedad de proletarios, sino de propietarios. I aquella gran promoció es va fer per treballadors, gent, diguéssim, humil, no? D'habitatge de protecció, però en paral·lel també la Caixa feia habitatge al que a Barcelona es diu l'Upper Diagonal. Estaven molt ben situats. I clar, aquests estaven molt sol·licitats. I això són uns documents que vaig trobar a l'arxiu de Peralada, Miquel Mateu i Pla, sí? Peralada, que li arribaven cartes com a president de la Caixa d'amics coneguts i saludats de la bona societat catalana o espanyola a Catalunya, com el cap de Falange, el cap de la División Azul, el director de Radio Nacional, a l'Abat de Montserrat, un tal Lluís Millet, també, demanant aquests pisos, i fins i tot amb tanta naturalitat. Mira, m'agradaria aquesta promoció i em ve del tercer segona, el segon primera, i bueno, una disbauxa. Després molts d'aquests pisos es van vendre, però continuava fent-ne més, sobretot oficines. Ara s'està centrant més en oficines, perquè ha vist que una cosa que els hi fa molta, no sé dir, por, no? A aquestes institucions com la Caixa és el tema de la imatge, allò, risc reputacional. I clar, tota aquesta campanya que hi ha hagut per part del sindicat de llogateres, de Destapem la Caixa, que són promocions repartides per tot el país, que es van fer amb ajuts públics, sobretot ajuntaments. Segons el sindicat de llogateres va fer un estudi que van rebre com a mínim més de 25 milions d'euros d'ajuts. També pel tema del medi ambient, de sostenibilitat, van col·locar plaques en tots els edificis. I jo gairebé he parlat amb totes les promocions, que per cert són de les entrevistes més dures que més m'han colpit de totes les que he fet. I les plaques solars no han funcionat mai en cap de les promocions. I en algunes fins i tot els hi recomanaven que contractessin empreses com Naturgy, no? Justament és participar de la Caixa. I afortunadament la majoria d'aquestes promocions, gràcies a la vaga, les ha adquirit la Generalitat a través de l'Incasòl. Però fixeu-vos, fa pocs anys es va fer la major manifestació a favor de l'habitatge públic a Barcelona, de tota la història, i els mitjans de comunicació sí que la van cobrir. Però en canvi, quan els del sindicat de llogateres van fer la campanya Destapem la Caixa per criticar aquest cas en concret, els mateixos mitjans que havien cobert la manifestació els hi van donar a l'esquena. Pràcticament no van sortir amb cap mitjà. I ara el que ha fet la Caixa és sobretot un gir al tema d'inversió immobiliari i se centren sobretot en temes d'oficines. Està canviant i està invertint més en oficines. Quina era la segona pregunta? El tema de la... Sí, la catalanitat. Això també surt de vegades en moltes xerrades. Puc fer una pregunta?
Sí. Que en el cas, a Barcelona Global, És un d'aquests lobbies que hi ha a la ciutat de Barcelona. Sí, i la Caixa, bé com a CaixaBank, però sobretot com a fundació, sí que acostuma a donar suport a totes aquestes institucions. Te la trobes sempre, gairebé totes. Mira, gràcies que facis aquesta pregunta, perquè parles de Barcelona global, però abans no us ho he dit. Quan es va fundar la Caixa, el 1904, a banda d'aquestes aportacions individuals, també hi va haver un suport d'aquesta mena de lobbies que tu has esmentat ara a Barcelona Global, que està molt relacionat amb Maria Reig, les forces vives de la ciutat de Barcelona, que la presideixen. Hi havia 5 entitats, institucions fundadores que van donar suport a la fundació de la Caixa. Una d'elles era el Foment del Treball, l'Ateneu Barcelonès, la Cambra de Comerç, l'Institut Agrícola de Sant Isidre i la 5a Econòmica Barcelonesa d'Amics del País. Eren més o menys a la Barcelona Global d'aquella època. I respecte a la catalanitat, sí que sovint ens ho pregunten molt, perquè què queda de la catalanitat a la Caixa? Però sí que és veritat que en un principi el Francesc Moragas tenia molta relació al voltant de l'entorn que era la Lliga Regionalista o Catalanista. Però també es va saber adaptar en tots els règims, siguin democràtics, siguin dictadures. Que arribava la dictadura de Primo de Rivera, doncs baixem i no emprenyim molt amb el tema del català. Fins i tot hi ha telegrames que enviava el Francesc Moragas al dictador, a Primo de Rivera, i al rei, Alfons XIII, quan van inaugurar les oficines a la Vall d'Aran, a Les i Viella, y textualmente deia que estaban muy orgullosos la Caja de haber españolizado el Valle de Arán, gràcies a l'arribada d'aquestes oficines. Després arriba la República, defensors del règim republicà, i després arriba la dictadura i aquest director i aquest president, doncs, evidentment, a manar respecte al règim. I això és interessant també, perquè la Caixa era la que més dipòsits, més diners tenia de totes les caixes espanyoles, i això el franquisme era molt golafre. Després d'una guerra, una postguerra, s'havia de reconstruir el país, i el que van fer és aprofitar tots aquests dipòsits, i quin és el que tenia més? Catalunya. I hi ha molts estudis economistes que diuen que en part aquesta recuperació estatal va ser gràcies a l'estalvi dels catalans, que va haver-hi aquesta centrifugació de diners cap allà, i estaven obligades les caixes també a invertir en aquestes empreses estatals a través de l'INI, l'Institut Nacional d'Indústria, Telefònica, CAMSA, totes aquestes. Va haver-hi aquesta sortida de dipòsits. I respecte a la relació ja en temps democràtics amb la Generalitat de Catalunya, Josep Vilagrasau, entre el 76, era un tecnòcrata que venia d'aquestes empreses de CAMSA i Telefònica, i sempre havien recelat de la tutela de la Generalitat. Perquè la Generalitat tenia tutela a les caixes, quan eren caixes a través de l'Estatut, però van fer i desfer perquè hi hagués la mínima intervenció. Que sí que és veritat que aquí més o menys hi havia una petita intervenció, la que deia la llei, però no tant com hi va haver a altres comunitats. Però el Vilagrasau no en volia cap. I això va provocar un conflicte a l'època del Pujol, quan tenia de conseller l'Artur Mas, que l'Artur Mas li va arribar a dir al Jordi Pujol: o frenes aquest, referint-se al Josep Vilagrasau, o aquest ens passa per davant, perquè cada cop tenia més poder l'entitat. I el que van fer és, com que tenia aquesta tutela legal, van canviar el límit de l'edat de jubilació. I llavors així és la manera com va sortir el Josep Vilagrasau del càrrec, que després el van nomenar president. Ell era director i el van nomenar president. Qui també va ser president per aquella època, una miqueta abans, va ser un tal Samaranch, Antoni Samaranch, que també va passar com a president de la Caixa. Ja als anys 80, vull dir que el franquisme ja feia temps que havia passat. I en l'actualitat, la Fundació de la Caixa, el capdamunt de la piràmide, no té gens cap tutela a la Generalitat, ja s'han desfet totalment de la mínima tutela, i depèn del Ministeri d'Economia, en aquest cas. I respecte al tema de la llengua, això també em va sorprendre perquè l'entitat, sí que és veritat que és la més important i la que més oficines té, però l'entitat que rep més queixes pel tema de discriminacions lingüístiques és també la Caixa.
vaig parlar amb una entitat que es diu Plataforma per la Llengua, i els vaig preguntar, teniu estadístiques de banda dels restaurants i bars i la sanitat? Jo sí que hi ha algú de caixes. I em van enviar el correu, vaig anar a parlar amb ells i vaig estar mirant, m'han passat les casuístiques i algunes anècdotes interessants d'un senyor ja jubilat que a l'hora de cobrar, volia cobrar la pensió a través del caixer i no podia perquè no podia posar el punt velat de l'Ela Gemina, deia avalí i no podia cobrar per aquesta. Bueno, o treballadors que no tenen el català, castelldefels, bueno, n'hi ha moltes i estan explicades aquí al llibre. És una altra anècdota interessant respecte al president Carles Puigdemont. Quan ell va arribar de Girona, clar, no el coneixia, l'entorn allò barceloní, de les forces vives, Círculo Eqüestre i tot això, i l'Artur Mas també li va fer com de mitjancer, bueno, té organitzat una reunió a la Casa dels Canonges, al costat de la Generalitat, amb l'Isidre Fainé, amb el poder en majúscules. I el Fainé va tenir la deferència de no fer-los pujar a la Diagonal, sinó que va baixar ell a la Casa dels Canonges, i un, no sé si innocent, no acabat d'arribar, Carles Puigdemont, li va deixar ben clar, jo sóc independentista, i després li va preguntar, i vostè què és? L'Isidre Fainé. I ell, que és molt astut, gat vell, s'ho va rumiar, i li va contestar, jo vull ser Jaume I el Conqueridor. Com vull conquerir el mercat espanyol, que és el que ha fet. No? De fet, el seu mercat és l'espanyol i l'internacional, perquè dintre d'aquestes carteres d'inversió que us deia de l'IBEX, també en té fora de l'Estat. Té participacions en un banc que es diu Impulsa, de Mèxic, són Carlos Slim. Un altre de Hong Kong, BEA, Bank of East Asia, i després d'altres bancs d'Àustria també té alguna participació internacional. Per tant, aquesta catalanitat o aquesta mena de vernís catalanista, jo crec que alguns treballadors em diuen que queda poca cosa més que el nom i poca cosa més, no? Allò de la caixa. I ja és l'última pregunta que et faré, però en alguna presentació, n'hem fet 4, aquesta és la 5a, t'han preguntat, bueno, Rafa, però al principi encara hi havia alguna que estava bé, ara se salva alguna cosa. Tu, en una entrevista, et van titular la caixa ha fet molt de mal, no? O sigui, ara què? Queda alguna cosa salvable? Clar, quin és el problema aquí que jo veig? Evidentment, sempre dius, bueno, tots tenim coses bones, coses dolentes, i la Fundació sí que pot fer coses, allò que sempre diem, la cultura, no? Tots aquests projectes, no? D'investigació. Però el problema està amb la pròpia existència de la Fundació com a tal, no només de la Caixa, sinó en general, allò que s'anomena aquest concepte de filantrocapitalisme. No? Fins a quin punt serveixen aquestes institucions per rentar la cara de tot el, de fet, de l'origen de molts d'aquests diners. Perquè la Fundació La Caixa, al davant, rep tots aquests diners de la part baixa de la piràmide, dels negocis que hi ha. I això també hi ha un capítol dedicat a això del filantrocapitalisme, perquè té també col·laboracions amb altres fundacions internacionals, com és la Fundació Bill i Melinda Gates o la Fundació Aga Khan, que també han fet algun projecte conjunt. I l'Emília Oliver, que és una investigadora de tot aquest tema del filantrocapitalisme, comentava, clar, com és possible que totes aquestes fundacions, després d'haver fet tota aquesta filantropia, siguin cada cop més riques i tinguin cada cop més fons. I quan mires el cas concret de la Fundació La Caixa, en part, no només, d'on venen tots aquests fons, doncs comences a estirar del fil i veus que el grup CaixaBank, el banc pròpiament, doncs és un gran inversor en temes de la indústria militar, no? Inversions en la indústria militar, en grans empreses, fins i tot en empreses que es dediquen a extreure o practicar el fracking, sobretot a zones de l'Antàrtida, a la zona de l'Amazònia. I clar, això és aquest conflicte que tu poses una miqueta en dubte, no? Quin és l'origen i com casa això amb aquesta imatge tan agradable que tenen
i que de vegades és només una façana des del punt de vista, sobretot, com fan servir la cultura. Perquè dintre de la Fundació, entre tots els projectes que inverteix, tot i que potser és el més vistós, però el que menys inverteix dintre de tots ells és la cultura, precisament, el tema d'exposicions i tot això. I a mi m'agrada molt, que també ho explico en el llibre, un artista alemany que es diu Hans Haacke, que fa un tipus d'art molt polític. I ell ja va tenir molts problemes, ja fa molts anys, té 90 i escaig anys, al seu país, a Alemanya, perquè ell feia moltes exposicions sobre la relació entre les empreses alemanyes i el règim nazi, les que havien col·laborat amb el règim nazi. I va venir a Barcelona a fer una exposició a la Fundació, ara al Museu Tàpies, i nosaltres ja estem vacunats, perquè vivim aquí, però no sé si us ha passat, però quan hi ha abans més, que hi havia més oficines a les cantonades, que ara han tancat moltes, però ell va aterrar aquí i deia, què és aquesta estrella que està per tot arreu, totes les cantonades, i li van explicar una miqueta la història. Llavors ell va agafar aquest fil per fer la seva exposició a la Fundació Tàpies. Això va emprenyar molt els de la Diagonal, perquè l'exposició la va titular Obra Social. I clar, era un torpede directe a tota aquesta doble moral que ja practicava, i tot i que no era banc encara. I després estava en un altre projecte per a la Fundació Joan Miró de com s'havien sobreexplotat obres d'art a empreses privades. Estava pensant en això, el logo que també va fer el Joan Brossa. Aquesta exposició finalment no es va fer, la Fundació Miró no la va fer, perquè estava preparant en paral·lel una altra retrospectiva sobre Joan Miró i volia tenir l'ajut econòmic de la Caixa. Finalment es va retirar i no el va fer i va entrar al BBVA a fer-ho. Per tant, jo crec que hem d'ampliar el focus i anar més enllà. No tinc cap mena de dubte que vosaltres, l'auditori d'avui, així ho pensa, i no veure només aquesta part tan amable, però quan grates darrere és aquesta part potser no tan agradable, però clar, té tant de poder i tant de pes que és difícil que els mitjans surtin d'aquest discurs més uniforme. La Generalitat inverteix o va invertir en els últims 6 anys consultables, sabeu allò de la publicitat institucional, tan polèmica també, aquests mitjans del parar, la Generalitat, quins no? En els últims 6 anys consultables n'ha invertit d'aquesta publicitat institucional uns 200 milions d'euros. 6 anys. El grup La Caixa, si sumem només la Fundació i CaixaBank, a l'any inverteix més o menys aquesta quantitat, en un any. O sigui que imagineu-vos, i tal com estan els mitjans de comunicació, si perden aquest ingrés, doncs pràcticament han de tancar. Per això va molt en compte d'explicar segons què. I ja us dic que no cal despenjar un calici de la feina, despengi cap telèfon. És allò pitjor de la censura, que és l'autocensura dels propis periodistes. Vale, doncs, bueno, ara seria el moment que féssiu les preguntes que vulgueu, els comentaris. O sigui, com veieu, el Rafa no té notes perquè ho té tot aquí. Cada cop que esteu un pèl així un gir d'informació, però això com està. Ja era calvo abans de començar el llibre. Sí, no ve d'aquí. Però jo no tenia tantes ganes. Aleshores, no, de veritat, és un llibre que es llegeix, té molta informació, però té molts capítols, podeu anar a buscar el tema que us interessa, i té un índex onomàstic que té una bona notícia, no surt ningú de la floresta que jo conegui, us ho sabreu, però bueno, ara tenim, no sé, una mitja horeta, no?, perquè li pugueu fer... Teniu 2 índexs onomàstics, un d'empreses i l'altre de persones. I bueno, de vegades hi ha capítols una miqueta redactats com un thriller per atrapar l'espectador. Bueno, el lector. Comença amb un capítol que es titula Com robar un economista i parlo d'aquella anècdota de quan van convidar els de la Caixa per inaugurar les torres de la Diagonal. Ja funcionava, però bueno, temps després van agafar-ho com a excusa a l'economista Carl Brecht, que potser us sona a alguns de vosaltres.
Galbraith. Clar, era un bon cap de cartell. I és curiós perquè mentre estava fent la xerrada, convidat per la Caixa, va venir amb la seva dona, es van hostatjar a l'hotel Princesa Sofia, ara es diu Sofia, que estava allà al costat, i mentre feia la xerrada van entrar uns lladres a l'habitació de l'hotel, van obrir la caixa forta i li van robar les joies a la dona, i ell, mentre feia la xerrada allà a l'auditori de la Caixa, li van robar la cartera, qual cosa és una metàfora molt interessant. Sí, ja. Hi ha un aspecte que és, els bancs sempre intenten transmetre que tenen comportaments ètics, que no s'emboliquen en determinades inversions, diner negre, però en canvi tots tenen seus a paradisos fiscals i per tant hi ha negocis i amb uns percentatges a vegades segurament molt quantiosos de tràfic de tota classe de menes. Això a la Caixa no has pogut arribar a veure, primer, que està en quants paradisos fiscals, suposo que és una majoria, i dos, quin volum d'honestedat o de clarividència en quan ens expliquen que sí que són la de veritat fan. Sí que ha tingut, ha arribat a tenir participacions en bancs i ha arribat a obrir-ne algun en aquests territoris que s'anomenen paradisos fiscals o de baixa tributació. Un d'ells és Andorra, molt temps hi ha estat allà, i un altre que va durar 6 mesos és a Mònaco, també va arribar a tenir un petit banc. Sobretot per allò que s'anomena la banca privada, per persones que tenen força diners per invertir. I respecte a coses així una miqueta fosques, també s'expliquen alguns casos relacionats amb el narcotràfic. Hi ha un investigador de tot això que es diu Steinko, que és un professor universitari, que ell va fer unes estadístiques segons les quals és a través, majoritàriament a través dels bancs, més que no pas de les caixes, però també de les caixes, on hi ha molts casos de blanqueig de diners. Però si agaféssim les caixes, la que més casos va tenir delicats d'aquest blanqueig de diners era la Caixa. De fet, hi va haver una investigació interna de la pròpia Caixa i van arribar a fer fora un dels treballadors, això ho he parlat amb alguns dels sindicats, els 3 dels majoritaris que entren a la Caixa, encara que ja s'estan en vaga, per cert, però no hauria sentit molta cosa als grans mitjans de comunicació, que és UGT, Comissions Obreres, i el SECBE, que és ara el majoritari, sindicat d'empleats de CaixaBank. I amb un d'ells, amb un treballador d'una oficina de Madrid, el van arribar a fer fora, que estava relacionat, tot i que finalment va haver-hi un sobreseïment del cas, que potser us sona el cas Emperador Caupín, que havia relacionat amb membres de la família Borbó, un actor porno, era un Nacho Vidal, crec que es deia, Nacho Vidal, bueno, era un pot interessant que hi havia allà. Però després hi ha un altre cas, que aquest és el que més esmento en el llibre, estava relacionat amb el blanqueig de diners a través no de paradisos fiscals, sinó d'entitats d'oficines d'aquí. Eren uns ciutadans colombians que el que feien era blanquejar diners que venien a través de la venda de droga, i una de les oficines més tacades, per dir-ho així, que ja està tancada, és la que es trobava a la Rambla de Barcelona, a la plaça del Teatre, a baix de tot. A través d'aquests comptes treien diners i els enviaven a través d'aquesta oficina i no van avisar ni van saltar les alarmes, per això els van picar el crostó a la Caixa i en un altre cas els van arribar a posar una multa de més de 3 milions d'euros per no estar a la guai de tots aquests moviments dubtosos. I en aquest cas eren diners que anaven sobretot a Colòmbia i a Mèxic, sobretot a empreses que es dediquen al tema de, una es deia Monex, que es dediquen al tema d'enviament de diners per part de, feien simular, que es dedicaven a enviar diners, com es diuen aquestes empreses de, gent que viu aquí d'altres països, que envia remeses,
als seus països. Que això passa molt més, no tant a Europa, però passa molt entre Estats Units i Mèxic. I ho saben els bancs. Els bancs saben que moltes d'aquestes remeses que baixen dels Estats Units a Mèxic, a través d'aquestes empreses de remeses, i una part molt important, un percentatge molt important, és del blanqueig de diners que ve de la droga. El que passa que hi ha un periodista mexicà que ho ha investigat. Això és mexicà, però està enviat a Washington, que es diu Jesús Esquivel, que ell va escriure un llibre que es titula Los narcos gringos, que és molt interessant, perquè sempre hi ha aquesta estigmatització en Mèxic, no? Narco, Mèxic, Mèxic, però ell es preguntava, bé, i la droga quan passa de la frontera, qui la mou? No la mou ningú. Arriba volant al consumidor, també hi ha càrtels allà. I clar, tots aquests diners tornen cap allà a través d'aquestes remeses. Hi ha una llei que limita fins a $10.000. Per tant, si tu envies 9.999, això els mateixos membres del càrtel paguen $200 o $300 a gent que vulgui formar una part, perquè si és menys d'això, ni tan sols has de documentar-ho. I així entren els diners. Els bancs ho saben perfectament, això ho investiga aquest periodista, però no els interessa, perquè és una quantitat de diners tan impressionant que no ho volen remenar, però saben que molts diners tornen a Mèxic perquè hi ha aquest cas molt més modest i petit i va haver implicada aquesta oficina de la Caixa. Però n'hi ha altres casos que en parlo, aquesta de la multa de 3 milions i escaig i dels paradisos que hi havia també quan eren considerats com a tal, Mònaco i sobretot Andorra. Sempre ha tingut una relació molt directa amb Andorra. També va arribar a obrir oficina allà i de fet l'alcalde Porcioles, que segurament us sonarà, ell també tenia molta mà perquè era com el notari d'allà d'Andorra i es movia amb un cotxe que tenia matrimonat a Andorra, el Porcioles, i va ser conseller també de la Caixa. Ell, en teoria, hauria d'haver estat triat president, era candidat per presidir la Caixa un cop va morir el Miquel Mató i Pla, el 1972, però finalment no el van triar amb ell. Sí, dues coses. Hi ha la llegenda aquesta de que les caixes, després de la Guerra Civil, van tornar a l'import de les cartilles, cosa que no van fer els bancs. Això és un tema també interessant perquè en el cas de la Caixa no va haver-hi aquest buidatge de dipòsits gràcies al boix i raspall. Es refereix a això, que es va mantenir, és això que... Sí, o sigui, tu tenies una cartilla i una vegada, perquè clar, tu tenies la cartilla amb moneda republicana. Sí, correcte. Aleshores, quan acaba la guerra, els bancs es neguen a donar els estalvis que tenia la gent. En canvi, les caixes sí que ho van tornar. Van acceptar la transformació del saldo que tenies a la cartilla en pessetes espanyoles. Sí, això sobretot és molt interessant perquè quan veus tota aquesta evolució, segons anaven avançant les tropes nacionals, la Caixa va arribar a tenir, van haver-hi 2 i fins i tot 3 caixes alhora. A la zona republicana una, a la zona nacional una altra, i després l'interregne, que quedava entremig de terra de ningú. I la Caixa, que ja era la més potent, la que més dipòsits tenia, tot i que es van arribar a extreure quantitats tant en casos que hi va haver potser isolats, no? D'extremistes d'un cantó i de l'altre que feien com atracaments, obligaven a treure diners als responsables de les entitats en un temps tan convuls. Hi ha alguns estudis que calculen que més o menys va ser la mateixa quantitat que van treure els d'un cantó com els de l'altre. Potser una miqueta més els nacionals, però més o menys igual. I això va ser una feina que comentava abans del boix i raspall, que ell va aconseguir fer aquests equilibris, malgrat que després hi va fer Consell de Guerra i tot això, i va aconseguir mantenir els dipòsits. Perquè com es van fer amb la Caixa els franquistes, doncs van veure que pràcticament no havien baixat els dipòsits. Els bancs, en canvi, és una altra història, com molt bé dius. I dintre també hi ha uns documents interessants que això va anar pels pèls arran de la publicació
perquè t'arriben fons, t'arriben documents, i n'hi va haver-hi uns documents que eren unes circulars internes de la Generalitat, que tenia una mena de secció o entitat encarregada de tutelar a les caixes, que depenien de la Generalitat Republicana. I la Generalitat ràpidament, al juliol del 36, pocs dies després d'esclatar la Guerra Civil, va enviar una circular a la Caixa dient bloquegi'm aquests comptes. Però sabia que els propietaris d'aquests comptes eren, molts d'ells, gent important que estava donant suport econòmic a les tropes nacionals de Franco. I entre els noms que hi havia, això ho parla un historiador de la Caixa, però no dona els noms, aquí els tenim. Hi havia un tal Francesc Campó, hi havia un tal Ventura i Clavell, que va ser ministre d'Hisenda, que també és un dels que va anar als Estats Units a demanar un crèdit en nom dels franquistes per tenir suport econòmic per guanyar la guerra. Ara fa poc ha sortit un llibre també molt interessant d'uns historiadors, un d'ell Vinyes, que parla de la importància que va tenir el petroli per part d'empreses petrolieres americanes que duraven i venien molt de petroli per fer tirar els avions i tot això, va ser estratègic al bàndol nacional. Això és un tema que no s'havia investigat. I grans petrolieres de Texas estaven donant suport a les tropes nacionals. Una altra de les institucions que apareixia en aquest document a la Generalitat perquè bloquegessin els comptes eren institucions religioses i l'última que apareix a la llista és una institució que es diu Junta Constructora de la Sagrada Família. La Sagrada Família, hi havia un banc, una caixa que es deia Caixa de la Sagrada Família, creada per un personatge capellà molt conservador, que van acabar assassinant, matant, mentre mirava de travessar la frontera, perquè ja sospitava la Generalitat, ja s'havia fet que part d'aquests dipòsits de la Caixa de la Sagrada Família, que va acabar incorporada a la Caixa de Barcelona, i la Caixa de Barcelona alhora va acabar dintre de la Caixa, doncs ja n'havien tret diners del país i els havien portat a un banc de la City de Londres en aquella època. Després els van recuperar la Caixa de la Sagrada Família i els van tornar cap aquí. Sí, i una altra cosa és, parlem molt de l'obra social de la Caixa, però aquesta obra social té una desgravació fiscal impressionant. O sigui, és igual, hem invertit 300 milions. Sí. Però és que després, a la llarga, han pagat 100 milions. L'impost de societat i IRPF està molt... Això us comenta en el llibre i començo explicant aquest capítol del tema aquest de les fundacions i els avantatges fiscals que tenen a través d'un cas de la pròpia Emília Oliver. L'Emília Oliver, que va escriure aquest llibre titulat Filantropicapitalisme, per això ho vaig escoltar amb ella, que ja amb el seu llibre també parla o esmenta la Caixa. Ella va patir, li van diagnosticar un càncer de mama i van a fer la radioteràpia a l'Hospital de Sant Pau. I ella és una persona molt d'esquerres, molt combativa, i això li va provocar un conflicte ideològic, perquè quan entrava a la màquina, la infermera li va dir pots estar molt contenta amb tota la innocència del món, la infermera, perquè aquesta màquina on estàs fent el tractament ve de la donació que va fer l'Amancio Ortega. Clar, és aquest conflicte que va ser una miqueta l'esperó per escriure el llibre de Filantropicapitalisme. I ella posa alguns exemples amb aquesta donació que va fer l'Amancio Ortega, si hagués anat directament aquests diners a pagar impostos, com els podem pagar tots, hauria d'haver ingressat a l'Estat molts milions d'euros. I en canvi, de l'altra manera, té aquestes desgravacions i, a més, la pròpia fundació decideix on i a qui van destinats aquests diners. Això també és important tenir-ho en compte. I ara que ha sortit l'Amancio Ortega, així com hem parlat de la Caixa, de la publicitat i del poder que té, gairebé té més incidència als mitjans de comunicació, i que sí que ho dic jo, he estat 4 anys investigant a la Caixa, són dues que condicionen més les línies editorials. Una és Inditex i l'altra és Mercadona.
mai veureu publicitat directa de les dues institucions, oi? Però en canvi, molts d'aquests mitjans i digitals reben uns pagaments mensuals i de vegades, amb aquesta excusa, surten notícies d'aquestes de clickbait, que tu cliquis a l'enllaç, doncs la crema fantàstica que pots comprar al Mercadona o l'estudi que hem fet, la crema millor de Mercadona o la faldilla que porta la Letícia de Zara, que es fa tot això és publicitat pagada. I per això, si de la Caixa, el Santander o el BBVA no sortiran notícies dolentes, sobretot, o el Corte Inglés, sobretot ara, a dia d'avui, ni d'Inditex ni de Mercadona, tampoc, encara menys. És certa la brama que corre de que el fet de que la Caixa s'anés a Alacant, o València, no recordo, va ser producte d'una trucada directa del Borbó? Això jo no ho he pogut confirmar. Així com en el cas de la SEAT sí que hi va haver pressions perquè la SEAT marxés, jo en el cas de la Caixa això no ho he pogut confirmar. Sí que és veritat que van marxar, han tornat, la Fundació, se'n recordeu, i Criteria Caixa han tornat a la Diagonal, han tornat a Barcelona, però el CaixaBank, el banc, continua a València. Aquest no ha tornat i això li han retret a l'Isidre Fainé. De les poques vegades que ell parla, no acostuma a donar entrevista, jo ho he intentat, evidentment, i ja comptava amb el nom, però ho has de fer com a periodista per deixar en constància que has fet aquesta investigació si volen donar la seva versió. Ell va anar a una comissió que va organitzar el Parlament de Catalunya per tot el tema de l'aplicació del 155 i com havia afectat això als bancs catalans. Que crec recordar que era al voltant, es van treure dipòsits, tot i que deien que estava tot controlat i anava bé, no anava tan bé ni estava tot tan controlat. Es van treure més de 3.000 milions d'euros entre la Caixa i el Banc de Sabadell, crec recordar. I molta gent va obrir comptes mirall, que és obrir un compte fora del Principat, en una oficina de Cuenca, de Saragossa, el teu import, per seguretat. I allà li van retreure això que m'estàs preguntant tu, perquè no ha tornat. I ell va donar aquesta resposta així molt elegant, dient que de fet no s'han mogut de la seva àrea d'influència original, que més aviat era Catalunya i Balears, perquè València, el Baix Valencià no era pas. I clar, algú li va retreure, doncs llavors que torni a Barcelona, que va a Girona, perquè és l'àrea d'influència. Per això que em comentes del rei, no tinc confirmació directa. Sí que hi ha tot aquell canvi legislatiu que es va fer per la via ràpida, sense necessitat de convocar una junta, gràcies al govern del Rajoy, perquè ràpidament poguessin endur-se les seus fora, que és una manera de pressionar el govern de la Generalitat. Doncs moltes gràcies, perquè ens estàs donant una versió de la Caixa que dona por. Una pregunta, tota aquesta investigació ja sabem que és molt poderosa, i més ara. Què tentàculos o què es veu, com ha pogut influir i influeix encara en el govern d'aquí i en el d'Espanya i en tota la normativa, legislació, etcètera, que surt a l'Estat, no? Existeix alguna manera de trobar aquestes coses? Sí, de fet totes aquestes empreses, i ara no ha sortit en el llibre, però m'ha arribat últimament alguna documentació de com ja des de finals dels 70, en plena transició, influïen el governador del Banc d'Espanya, el Mariano Rubio, que en aquella època era el vicegovernador, a l'hora de fer segons quines lleis. Això ho fan ara, ho faig com 4 cases, pràcticament calcat la llei que al final s'aprova per aquest lobby, aquesta pressió que tenen. I això es va fer amb motiu era l'època del Josep, com un exemple, l'època del Josep Vilagrasau, perquè clar, les caixes només podien operar a la seva àrea d'influència, en aquest cas Catalunya i Balears, però ja es veia venir a finals dels 80 que hi hauria un canvi de llei perquè les caixes poguessin obrir oficines on volguessin de tot el territori estatal. Llavors aquí sí que hi va haver aquesta pressió per canviar la llei. I el Josep Vilagrasau, molt hàbil, ja havia obert moltes oficines fora de Catalunya i Balears que es deien Grup Caixa.
però que no podien fer tràmits com una caixa, com un banc, entre cometes, venda d'assegurances i d'altres tipus d'operatives. I clar, quan ja es va aprovar la llei, l'únic que van fer és canviar el rètol de l'oficina i ja anaven amb moltíssims anys d'avantatge respecte a d'altres caixes, Caixa Catalunya, la Caixa Laietana, etc. I això que comentaves del poder és el poder en majúscules. En quin sentit? Us he dit que Criteria Caixa Holding és el que més participacions d'empreses de l'IBEX té, fins i tot per davant de BlackRock, oi? Doncs imagineu-vos les empreses estratègiques que anomenem gas, aigua, petrol, gas i benzina. Clar, se suposa que si jugues dintre del tauler del capitalisme, el que diu és que tu, si tens la capacitat econòmica, un fons sobirà o una empresa Lukoil russa o xinesa, si té el múscul financer, aquest és el joc, no? Tu pots anar amb un parquet i comprar accions d'aquella empresa fins a ser l'accionista majoritari, no? Aquest és el joc del capitalisme, però no. Perquè si algunes empreses o fons sobirans venen de fora i comencen a entrar en empreses tipus Naturgy, Agbar, que són estratègiques per Repsol, que són estratègiques per un país, salten les alarmes dels governs. I és aquí, imagineu-vos el poder, això és el poder en majúscules, que és el govern, sigui del PSOE o sigui del PP, qui ha de despenjar el telèfon i demanar a l'Isidre Fainé, ara, sisplau, si ens pots ajudar, i tu també compres una miqueta d'accions de Telefònica o de Repsol i aturem aquest inversor internacional que vol invertir en aquestes empreses econòmiques. Imagina't el poder que té Criteria Caixa quan sap que depèn d'ell el govern en aquest sentit. Pot ser que aquesta, com es diu això, Europa, que queríem fer dos bancs, te'n recordes? Pot ser que la Caixa estiguessin d'acord? La Caixa ja va ser accionista. Va ser accionista del Banc de Sabadell. Va arribar a tenir un 15%. Però va ser un ajut que li va fer a la Caixa perquè no entrés un altre banc més gran que acabés ja fa anys. Després es va retirar d'aquesta inversió. I ara que em dius això, també va tenir el 7% d'un banc que es deia Banca Catalana. I això és molt interessant, perquè va tenir el 7% de Banca Catalana, va invertir 1.000 milions de pessetes d'aquella època amb un interès del 14%. Després ja sabem tots el que va passar amb Banca Catalana, no? I quan va anar a aquest fons de garantia i es va fer aquesta oferta perquè s'ho quedés algun, finalment s'ho va quedar el BBB, que ara és el BBB, no? I llavors ja amb aquesta seguretat que hi havia a l'estat darrere, era època ja de Josep Vilassau, diu, ara recupero la inversió, aquest 7% que tenia. I això ho explica el Vilassau a les seves memòries i passa com si no res, però és que és molt bèstia. És amb aquest raconet, Butxaca, Guardiola, que van recuperar del 7% de Banca Catalana amb tots els interessos després de molts anys, nosaltres present de sumar anys gairebé el doble, que van recuperar aquests 1.000 milions, que van començar a fer aquestes inversions, aquestes carteres de l'IBEX 35. Per tant, l'origen de tot aquest imperi del parquet espanyol ve d'aquest raconet de Banca Catalana. Jo imagino que en el llibre ja expliques moltes més coses de les que dius ara. Per tant, com que no l'hem llegit, preguntem coses però que no cal que les expliquis totes. Però jo tinc una curiositat, poder és més meva que no és compartida, no? Quan parlaves dels orígens de la Caixa, parlaves de Moragues, parlaves d'una sèrie de petums i coloms d'aquella època, no ha sortit fins al final, fins ara una pregunta, un dels homes més rics de Catalunya de la primera part del segle passat, com va ser en Cambó. En Cambó va tenir un paper
en la creació de la Caixa o en el seu creixement, i aprofito la segona pregunta i així ho deixo. Hi ha un capítol dedicat a les relacions amb la monarquia espanyola actual? Ho dic perquè si hi és, no perquè m'ho expliquis, perquè jo ho deixem, no? Però, si no, tu mateix, I agafo aquesta última, sí, no? També hi ha al llarg del llibre, això de la primera donació de 25.000 pessetes, després també del tema dels bribones i tot això dels vaixells, no? Que participava a la Fundació La Caixa, el tema de la filla, de la Cristina, també treballant allà, llibres que es feien en exclusiva per a la família reial, d'edicions de luxe, que li regalaven al rei, anaven tots els directius a visitar el rei, a regalar-li llibres. Sí, el tema del pis del Palauet de Pedralbes també, que va ser gràcies a un crèdit, això va ser un interès personal de l'Isidre Fainé, aquest crèdit perquè adquirissin el Palauet allà a Pedralbes. Vull dir, sí que n'hi ha tot aquest repàs. Em deies la primera pregunta? Cambó. No directament, perquè estaven totes les salses. És que t'ho dic, això no me'n recordava perquè em sembla que m'anaves a dir el Güell, la família Güell, que és una altra de les que va posar aquesta aportació, també va en 1904. El Cambó apareix en el llibre, però apareix per la seva relació. El Cambó sempre apareix, no? Que investigues d'aquella època sempre apareix, però per la seva relació amb el Puig i Cadafalch. Puig i Cadafalch tots el coneixem com a gran arquitecte i també va ser president de la Mancomunitat un cop va morir Prat de la Riba. Ell tenia molts interessos en terrenys, invertia molt en solars i propietats, tots dos, i d'altres empresaris. El Cambó i el Puig i Cadafalch també es fregava les mans a l'hora d'invertir en solars i terrenys, el Puig i Cadafalch, l'arquitecte modernista. I van crear una societat immobiliària i van comprar molts terrenys a la Diagonal. Hi ha unes cartes a l'Arxiu Nacional de Catalunya, d'aquí de Sant Cugat, del Pons Puig i Cadafalch, que el Puig i Cadafalch li diu al Cambó, perquè era accionista d'aquesta empresa immobiliària, diu, que bé, no sé què fer de tants diners. I entre els terrenys que hi havia de la Diagonal, que ja començava a tenir, ja havien posat l'ull, tot i que va ser després que la cosa es va multiplicar, quan van fer el Congrés Eucarístic el 1952, després és quan la Diagonal guanya més, la ciutat arriba fins a final de l'actual Diagonal, que un dels terrenys que formava part d'aquesta empresa i que després van passar a mans de Colonial, lligant a la Caixa, i avui també és una d'aquestes de l'IBEX en els que té participació, eren els terrenys on ara s'aixequen les torres negres de la Diagonal. I a mi em va fer molta gràcia, és aquestes coses del destí, que aquests terrenys on ara hi ha les torres de la Diagonal pertanyien a una masia, com hi havia moltes allà a les Corts, que es deia, no és broma, Car o Cal Estrella. I eren part d'aquests solars que anaven especulant, tots aquests. Una pregunta. La Caixa, econòmicament, té un pes superior al Banc de Santander? Sí. Aquí, el Banc de Santander té molt negoci internacional, no sé si és el 60% dels ingressos que li venen ja de fora. Bueno, jo era una mica per al futur, després de l'Isidre Fainé, qui ve? Sí, perquè li queda per les famílies que siguis, però ja no. Molt bona. Mireia, em dius? Sí. Molt bona pregunta, Mireia. És la pregunta del milió. Després del Fainé, que no agrada molt que es faci aquesta pregunta. Ja us he dit que l'han reelegit amb 83 anys, 4 anys més, gairebé 90. I això és molt important, qui el succeirà, però és secret d'estat, pràcticament, entre cometes, perquè és molt de poder i tots els partits de govern
volen tenir un peu, com us deia abans, volen tenir un peu allà. Hi ha hagut alguns dubtes, fins i tot que ell ha portat per provar-los, aviam si eren els bons minyons, i un d'ells era l'Àngel Simón, que van acabar enfrontats i el va fer fora directament per unes inversions que va fer, entre d'altres coses que no li agradaven a l'Isidre Fainé. S'especula que podria ser un bon successor un tal Reinés, que ara es troba a Naturgy. Jo apunto per allà, no ho sé, no ho sap ningú, però podria anar per allà. Però que sí que estan molt gelosos és de que això no se'n parli molt. Però si fixeu, si l'Isidre Fainé no fa entrevistes, no acostuma a fer declaracions, tampoc li cal, no? Perquè si no necessita. Però clar, cada cop està més gran i suposo que limiten encara més que no pugui haver-hi algun problema. I això és molt simptomàtic també, perquè hi va haver un digital, un columnista que es va atrevir a parlar d'això que tu m'has preguntat. Bueno, hem de pensar en la successió d'aquest imperi tan important i no se li va córrer una altra cosa, va durar 24 hores, la columna d'opinió. Que dir que hem d'anar al tanto que no passi com el president nord-americà Joe Biden amb l'Isidre Fainé, que comencem a tenir allò embarbussaments, entre sopego i coses d'aquestes, ja per temes de l'edat, lògic. I per tant això es va aturar. I ara això ha estat com un cop de puny a sobre de la taula, de dir, mira, tinc 83 anys i em torno a reelegir 4 anys més, per tant, tothom calmat aquí i que no s'especuli. Això ja és una cosa més personal, que jo us comento, vull dir jo com ho veig, però cadascú de la seva vida fa el que vol. No entenc com una persona, suposo que el poder és molt addictiu, que té 83 anys, que té 8 fills i molts nets, potser dedicar una miqueta més de temps a la família, no? I vam dir també, crec jo, no? No ho sé, dic jo. Però bueno, això és una apreciació personal. Una resposta ràpida. Les primes úniques. Això, perdoneu-me, com et dius? Isidor. Isidor. Isidor Fainé. Isidor Fainé. Perdona que no m'expliqui molt i no t'ho dic perquè compris el llibre, però això està explicat. Les primes úniques, que és com el pròleg del que va venir després, que són les participacions preferents. Hi ha una entrevista molt interessant amb un gran periodista econòmic que es diu Andreu Misset, que també em va ajudar molt a entendre tot això de les primes úniques. Bàsicament es venia com una assegurança i per tant no havia de pagar retencions, però finalment l'Estat, el Ministeri d'Hisenda, va dir que de cap manera això no era considerat una assegurança i va haver de pagar. I demanava la llista dels clients que havien contractat aquest producte. Imagineu-vos fins a quin límit va arribar el pànic entre els clients i el malestar amb la caixa, que va començar a atacar-se molt la imatge de la caixa entre molts clients que havien confiat en aquest producte, que un dels que més, no sabem qui, però un dels que més havia invertit, 1.000 milions de pessetes d'aquella època, primes úniques, estava en un estat d'emprenyament tan gran que va arribar a aconseguir entrevistar-se amb l'Isidre Fainé i el primer que va fer quan va asseure's a la taula davant d'ell va ser treure una pistola i posar-la a sobre de la taula per negociar el retorn de les seves primes úniques. Una pregunta. Amb el poder que té la Caixa i el poder que es diu a la resta d'Espanya, que té el senyor Florentino, la connexió Florentino a la Caixa Florentino, quina és? Molt estreta, són molt amics. L'Isidre Fainé i el Florentino Pérez es donen premis entre ells. Una de les apostes de l'Isidre Fainé va ser entrar en l'accionariat de CS. Va pujar la inversió en el grup ACS. I com a anècdota i curiositat, sabeu els rètols que fan voltes a les torres de la Diagonal amb l'estrella?
Doncs això era una empresa catalana. I segur tota aquesta tagles que també d'empreses que té Florentino Pérez, no? En tot el sector sanitat, doncs té una empresa que va comprar aquesta empresa catalana que fa els rètols, aquest, restaura i els manté, i el que va fer és fer fora, va acabar tancant la fàbrica catalana i s'ho va traslladar tot allà a Madrid. Són com una anècdota, però sí, està molt relacionat tots dos. I a més, hi ha vist una connexió personal, gairebé diria personal en el sentit de vides paral·leles. Són dues persones molt poderoses, tenen una certa edat també, i jo crec que quan parlen comparteixen moltes, en aquest sentit, moltes coses. De fet, el Florentino, l'Imperi va començar aquí a Catalunya. Sí. Comprant la primera empresa aquí a Catalunya. Una empresa que es deia Padró, d'uns arquitectes de Badalona. Sí. Exacte. Sí, una passada, això. Empreses Padró. Sí, i va començar aquí. Correcte. Va costar molt fer el llibre d'investigació? És l'última pregunta que jo. Si te va costar molt, si vas a tenir molt d'entrebancs i d'impediments... Ha estat dur, ha estat feixuc. Són 4 anys i mig d'investigació, més de 150 entrevistes, desenes d'arxius. Sí. Però t'ho han posat, no? Hi ha gent que, afortunadament, gràcies a aquests clubs de rècord, gent que potser ha tingut càrrecs de responsabilitat i no ha volgut que surti el seu nom. Però tu tens la informació i la pots explicar sense citar la font, per no posar-los amb ells en un compromís. La fusió de CaixaBank amb Bankia va ser una imposició de l'Estat o era fruit d'aquest esprit conqueridor? Sí, pel tema de com de malament estava Caja Madrid, després Bankia, però ja hi havia hagut abans intents d'unir totes dues, però hi va haver des de l'època de l'alcaldessa de l'Esperanza Aguirre, i tampoc el retorn va posar molts impediments perquè això passés abans. Hi havia un intent, sobretot per part de l'Isidre Fainé, estava més interessat que si des de Barcelona, per cometes resumint, que no pas des de Madrid. Però ja hi va haver un intent en el seu moment. Una cosa, fa uns anys hi havia moltes caixes, han passat a bancs, suposo que ha sigut la cosa, però encara no es parlava de la caixa, no hi havia posat aquest nom. Hi havia que dir la caixa de pensions, hi havia la caixa de Catalunya i totes les comarcals. Em refereixo a la de Terrassa, que per cert tenia agència aquí a la Foresta, cosa que ja han desaparegut totes aquestes, la Caixa de Sabadell, també és important, la Caixa de Manresa, etc. I una cosa curiosa que, a més, no sé si la Caixa ha intentat absorbir-les o ha sigut sempre el Banco de Bilbao, el BBVA, el que les ha absorbit totes aquestes, allunyant-se molt de la idea de Caixa. Vull dir que, en canvi, que jo sàpiga, no ha intentat absorbir la Puigca del País Basc i en canvi està intentant fer una OPA al Banco de Sabadell. No, la Caixa des de molts anys ha anat absorbint moltes caixes. La primera caixa, la primera operació de fusió d'una caixa amb una altra, que es va haver de canviar la llei, va ser, crec recordar, el 1929, que era la Caixa de l'Empordà, que fins i tot hi va haver l'enviat a l'oficina de la localitat de Figueres, l'empleat es va casar i el Francesc Moragas hi va anar com a testimoni del casament d'aquest treballador, i entre els assistents hi havia el pare del Salvador Dalí. Pare del Salvador Dalí. Però hi ha un peu de pàgina, ja ho trobareu, on hi ha totes les caixes que han anat absorbint la caixa. I n'hi ha desenes per tot el territori, ja des de l'origen. I va ser també la primera operació que es va fer
entre cometes, a l'inrevés, no que un banc adquirís accions d'una caixa, sinó que una caixa, que era un fet excepcional, adquirís accions d'un banc, Banca Catalana, va ser la Caixa, també. I dintre del que ara és el Bankia, que ha sortit abans, també n'hi havia algunes d'aquestes caixes catalanes, que ara ja formen part de CaixaBank. No, però com a aclaració, les caixes aquestes petites, la de Sabadell, moltes d'aquestes van ser absorbides per Caixa Catalunya. I després va ser Caixa Catalunya la que va ser absorbida per Banc Bilbao. Sí, això són com les nines aquestes russes, no? Sí. Caixa Laietana en el seu moment, també Caixa Girona sí que va acabar a mans de la Caixa per €1. I després aquí hi ha una cosa molt interessant, que alguns investigadors d'aquests de Gesta, d'Hisenda, fins i tot titllen de paradís fiscal, perquè tot les minusvàlues o els deutes que tenien moltes d'aquestes caixes, hi va haver una llei que eren perquè se les quedessin les caixes i l'Estat no hagués de fer front a tot aquest multa de diners o compensar-ho, es consideraven com a impostos a futur, a descomptar. O sigui que també potser estan ara a dia d'avui estalviant-se molts impostos d'aquestes absorcions per €1 que anaven fent. Jo estic una mica obsessionada amb el tema de la vestimenta i m'agradaria preguntar-te si la Caixa té alguna funció, has investigat? Sí. Hi ha un apartat dedicat al tema de l'armament. Si mires el llibre ja ho veuràs. Hi ha estudis que s'han fet sobre com moltes de les empreses que financen la Caixa formaven part d'aquesta indústria militar que bombardejava els territoris de Gaza. Sí, hi ha noms, estan els noms aquí. De fet, penso que molts bancs i moltes tenen funció. Sí, no és el que més, el primer és el Santander, el segon és el BBVA i el tercer és CaixaBank. Però n'hi ha aquesta relació aquí als informes. Si us sembla... Sí. Jo us vull donar les gràcies. Si em permeteu, jo us vull donar les gràcies pel vostre interès. Us vull donar les gràcies pels que hi heu participat en l'Ercami, perquè no ho dic per quedar bé, ho dic de tot cor, sense vosaltres això no hauria estat possible. I de vegades pensem, és normal, jo també, què puc fer jo en aquest món? Perquè està tot en contra, no podem fer res perquè tenim tot en contra. Doncs aquest treball de formiga, aquests 10, 20 euros, 30, 40, 100 que heu posat a l'Ercami, sí que es poden fer coses i el resultat és aquest. Malgrat que els grans mitjans de comunicació no diguin res, quan anem a presentar el llibre i veiem els auditoris plens, veiem aquesta contradicció i aquest decalatge que hi ha entre la societat que es mou i els grans mitjans de comunicació que no volen que coneguem tota aquesta informació. I us agraeixo també per la concentració que hi ha hagut, això es nota quan estàs aquí davant, que hi havia un interès. El Jordi ha dit que jo també em dedico a fer de guia oficial per a col·legis o també per gent gran a museus, i us agraeixo perquè de vegades quan fem visites per a col·legis no em fa cas ningú i avui he vist que estàvem molt concentrats, i també per les preguntes. I a la roda de premsa estaven tan concentrats. Sí, estaven congelats. Congelats. Us agraeixo també per les preguntes, perquè també, i no és tampoc per quedar bé, hi ha hagut preguntes molt interessants. Et diré com a anècdota, a través del Mercani va haver una persona que era tetrapèsica, volia anul·lar la seva compta de la Caixa de Pensions i li demanaven que anés presencialment. Va obrir una compta, va començar a demanar i jo vaig participar i al cap de 2 dies vaig rebre una comunicació de la Caixa dient que ja s'havia arreglat el tema. Molt bé, doncs enhorabona. I va ser a través de... Deu ser el poc que queda de l'ànima. Moltes gràcies.